Al voltant d'un centenar de persones acompanyaren a Poble durant la manifestació en contra del tancament de RTBB. Darrere de la pancarta, en el lema "Una televisió plural per a tots els valencians", membres i simpatitzants de Poble recorregueren el 9 de novembre els carrers de la ciutat de València en defensa de la radiotelevisió pública valenciana, davant de l'anunci del tancament per part del govern d'Alberto Fabra, sumant-se d'esta manera a la multitudinària manifestació que s'iniciava a les 6 en la plaça de Sant Agustí, convocada pel comitè d'empresa de Radiotelevisió Valenciana, encapçalada per una pancarta en la que es podia llegir "RTBB no es tanca, és la teua". Entre els manifestants, representants de Poble es feren notar per la seva actitud festiva reivindicativa, en la que se corejaren consignes que dibuixaren somriures, aplaudiments i gests de complicitat per part dels altres manifestants i dels curiosos a lo llarg de tot el recorregut. Una televisió per al poble valencià, la tele és de tots, no d'uns borinots, RTBB no és del PP, Fabra Pelele no esteu a la tele, o altres consignes que es corejaren i que insistien en la reivindicació d'una televisió pública plural que siga realment de tots els valencians.